També demà, però al vespre, l'Oxidoc se juga la temporada al Palma Arena. L'equip mallorquí ha de mestrar a guanyar el segon partit de l'eliminatòria de quart davant el Menorca. Si no ho fa, dirà adeu a la temporada 2010-2011. Segon assalt d'una guerra desigual per l'Oxidoc Palma. Demà a les 8, l'eliminatòria de quarts de final davant el Menorca arriba a un punt vital per les mallorquines. Si perden, s'acomiaden de la temporada. Si guanyen, la pressió serà per les menorquines, que estaran obligades a guanyar dissabte a Ciutadella. Para nosotros sería muy importante porque demostraría que podemos y que esa creencia que tenemos que da su fruto y, ostras, hemos podido ganarle a Menorca, aunque sea aquí en casa, y luego la presión que se le genera a ellas de que tienen la obligación de ganarnos y que, hombre, se lo van a jugar todo un partido al final. L'Oxidoc va mostrar un molt bon nivell a Menorca en el primer maig, tot i que va caure per 3-0. Del Menorca preocupa gairebé tot, però la central Prichepa i l'atacant Janin Sandell són les referències de l'equip. El problema no és parar a Janin o parar a Vita Prichepa. Menorca este fin de semana pasado había 4 jugadoras por encima de los 10 puntos. Significa que reparten mucho el juego, que cuando no aparece una aparece otra. David Pérez recupera la col·locadora Míriam Carrillo, que no va poder jugar a Menorca per problemes familiars. Amb ella i l'aportació en atac de Brown i Francova, l'Oxidoc vol mantenir-se viu a la Superliga.